Nosaltres som el grup 5. Avui us ensenyareu com funciona el nostre cotxe. Si ens donem a la que és l'espai, la roda es gira. I aquest és el nostre sistema que hem fet. Si ens donem a la tecla espai, les rodes giren. Si ens donem a l'esquerra, al botó dret, es para. I ara us ensenyaré com funcionen les llums. Aprenem a la fletxa dreta i s'encenen. I quan apretem a la A, quan apretem a la fletxa dalt, es para. S'apaga. I ara us ensenyarem el seu so. I el nostre programa és aquest.